mes de setembre es farà pública l'aprovació del pla de conca de l'Ebre que preveu la dotació de 22 milions i mig d'euros per a la comarca dels Ports en inversions hídriques que garanteixen el abastiment amb una reserva hídrica de l'Ebre per als consumidors. Un fet històric, perquè mai en la història de la nostra província havien tingut una reserva hídrica d'aigua de l'Ebre reconeguda en un pla de conca que és el document que garanteix les transferències de recursos hídrics. Mai en la història, ni una dotació econòmica ni una dotació hídrica.